Doncs, hola a tothom, us donem la benvinguda un dia més a Nintendo Hype, la comunitat catalana de Nintendo. I com ja va ser tradició, sota paraula d'honor, avui tornem amb una d'aquestes entrevistes xerrades que fem de tant en tant a la gent de casa nostra que desenvolupa videojocs i que, a més, els podeu trobar a les plataformes de la companyia que dona nom a la pròpia comunitat. Així doncs, avui parlem una estona amb una persona que ha creat un joc, direm que molt diferent al que avui dia exigeix el sector, però com que no em vull avançar, us dono pas al Xavi Gómez, altrament conegut com a Hewlett, i que ens digui ell que ens introdueixi tot el món multimèdia que l'envolta. Així que Xavi, benvingut a Nintendo Hype, com estàs? Molt bé, moltes gràcies per convidar-me. A tu per l'oportunitat i per poder parlar amb tu una estona. Mira, la primera pregunta és gairebé obligatòria i és un cànon als entrevistes que fem, perquè a la gent li serveix molt de base per fer-se la una idea, no?, de què us ha portat a fer el que feu. Així que, quina és la base o l'origen, per dir d'alguna manera, de la teva activitat? De la meva activitat, parles del joc o de la meva feina personal? De moment, de la teva feina personal. D'acord. Jo soc programador. La meva feina, jo treballo en una empresa petitona i dedicava a fer web, aplicacions i bueno, coses d'aquestes. I llavors jo soc programador. Després, a la feina aquesta, jo m'he absalit, per dir-ho d'alguna manera, més en el que és el tema de maquetació, el tema del CSS, els estils i tot això, perquè era una vacant que no va agradar gaire en general a la gent i a mi m'agradava bastant i llavors doncs, he tirat per aquest costat, però vaja, que sé programar igualment també, vull dir que és d'on vinc, diguéssim. Clar, perquè quina és la teva història fins a arribar al punt de que tu agafes i dius, val, vull crear un videojoc? Uau, doncs mira, jo el primer videojoc que vaig fer, no me recordo quan era, estava estudiant encara, i era com el treball de final de curs, d'una de les assignatures que feia, perquè vaig fer un grau de multimèdia i de realització i multimèdia, llavors allà fèiem Serville Flash encara en aquell moment, yeah. I sí. I llavors jo ja en sabia una mica, diguéssim, de programar, perquè jo n'he pres, soc autodidacte. Autodidacte, exacte. Sí. I llavors jo en aquell moment ja en sabia una mica, llavors, amb el Flash vaig poder crear aquest videojoc, que era un joc bastant tipus retro, també així de 8 bits, més de side-scroller, de disparar i tal, i això. I allà, diguéssim, que va ser la primera vegada que jo vaig fer un joc. La gent d'allà dels estudis vam dir, va, a veure si en fem alguna cosa. Bueno, no sé, que teníem 20 anys, no me'n recordo. Bueno. I res, al final, doncs, cadascú se'n va pels seus llocs i jo vaig seguir les meves feines i va passar molts anys fins que jo en aquell moment, en una època que no estava pràcticament ni interessat ni en jugar, no? Vull dir que tenia altres interessos, el que sigui, i perquè jo mai he sigut tampoc un pro gamer. Jo sempre he sigut més de Nintendo, que som una mica més casuals, per dir-ho d'alguna manera. I llavors jo sempre he tingut les consoles de Nintendo, llavors Mario, els Kirby, bla bla, aquestes coses que són més de... Tinc una estoneta i jugo. Una partida ràpida, ja ho... Exactament, exactament. I aleshores, cap al... Què era, el 2000... 2014? No, què dic, 2014? 2000... Bé, bueno, no me'n recordo, 2010, 12, o alguna cosa així. Fa molts anys. Fa molts anys, exacte, ja fa molts anys. Em va venir la dèria de fer-me una màquina recreativa, jo feta així manualment, per poder jugar a jocs de mame i coses d'aquestes així. I llavors, amb un amic meu, ens vam posar els dos, vam estar fent les dues alhora, diguéssim, però vaja, pitos i flautes, un cap de setmana sí, una setmana no, passant els anys, i just en aquella època teníem nosaltres un conillet que es deia Murti i va morir quan estàvem fent la màquina. I llavors, com a homenatge a ella, la màquina li vaig posar el nom de Murto, que és Murti i Bartok, que era el tipus de màquina que estàvem fent. I llavors, quan ja la vaig tenir acabada, vaig dir, escolta, estaria molt bé poder fer un joc meu per poder jugar a la màquina. I aquí va començar llavors, això ja farà doncs, 4 anys. Imagina't. I aquí, oficialment, allà és on va començar el projecte
De crear l'MCU i tal, no? Clar, exacte. Exacte, o sigui, primer va venir la màquina i després va venir el joc. I llavors, ja més endavant, quan ja estava fet, ja van venir Publisher i les coses i tot, sí. Mira, abans de parlar del Murtop, de fet, sí, hem de parlar d'una cosa molt bàsica, no? Que és el fet de que tu compagines una altra feina amb el fet de desenvolupar videojocs, no? Sí. Com s'aconsegueix això? Perquè, clar, és una situació que, per sort o per desgràcia, compartiu bastanta gent que esteu ficada dins d'aquest sector. O sigui, creus que és una cosa molt generalitzada? Sí, sí, sí. I on hi ha un grup més selecte que s'hi pot dedicar plenament, o és tot el contrari? No, no, jo, vaja, podria, posaria amb el foc que la majoria de gent de desenvolupadors indies estem en la mateixa situació, que és cadascú té les seves feines, que és la que al final doncs, et dona de menjar i paga el pis i les factures, i llavors depèn de si tens família a casa o no, viu sol i tens més o menys temps lliure, doncs aquest temps lliure l'aprofites. Jo en tinc poc perquè tinc família, tinc una parella i dues filles, llavors les úniques hores que puc treure són les de dormir. Bàsicament, aleshores és quan tothom està dormint, s'ha dormit tard, et despertes d'hora i llavors així vas fent. Bàsicament és així. La vida, tu, que... Sí. Clar, ja encaminant la conversa una mica cap al Murtop en si, explica'ns una mica què és i què s'hi podrà trobar la gent un cop el comenci a jugar. Doncs Murtop és un joc que està pensat per ser jugat a una màquina recreativa dels anys 80 o 90, que és com jo el vaig concebre. Llavors, la idea és aquest, és un joc amb estètica i jugabilitat d'aquest tipus de jocs de les màquines arcades, molt senzillet visualment, perquè també vol semblar les limitacions que hi havia en aquella època, i llavors és un joc senzillet d'entendre i d'entendre les mecàniques, però complicat de per ser bo, diguéssim, o per arribar lluny, per dir-ho d'alguna manera. I van complicant les coses, llavors, o sigui, la mecànica és molt fàcil, però després es van complicant les coses. Perquè partint d'això, el que ens agradaria conèixer és una mica més a fons quina és la línia de pensament, per dir-ho d'alguna manera, que et va portar un dia a crear videojocs arcade. Quines van ser les teves influències més destacables, ja sigui a referents, multimèdia o gustos personals? Clar, a mi sempre... Bueno, sempre. Sí, o sigui, jo de petit, jo tenia el bar de costat de casa dels meus pares, hi havia un bar i tenien allà una màquina recreativa i llavors sovint hi baixava jo amb el meu pare o amb la mare, qui fos, no era el meu pare, i a vegades m'acompanyava a no jugar, però si no, doncs, bueno, ell posava les monedetes i jo jugava una estona. I llavors d'allà ja vaig començar a conèixer jocs de l'estil, el Pang, el Bubble Puzzle, em sembla que es deia també, que era com aquells monstruets per anar disparant les boles cap a dalt, que anaven caient. Em ve la imatge, però no em ve el nom. Sí, és que no sé com es diu ara, exacte. Bueno, Mortal Kombat, els Street Fighters, hi havia tots aquests així. I llavors allà ja vaig començar a interessar-me també pel tema aquell. Llavors ja més gran, suposo que una mica de nostàlgia em va venir quan era jove relativament, però ja feia anys que no hi jugava. I llavors vaig començar a anar a les fires aquestes de Retro Barcelona i tot això. I llavors allà em va començar a tornar a interessar molt el tema. Veure que estava molt viu encara, saps que, que no s'havia perdut. I arrel d'això, doncs això, vaig voler fer la màquina, em va interessar una altra vegada molt en tot el tema aquest de jocs retro. Però era la idea inicial que tu volies a l'hora de crear un videojoc, o com van evolucionar el tema de... Clar, de no, idea? Jo, el tema va ser això, com que jo tenia la màquina, doncs la idea que em va venir per fer el joc era que fos per aquella màquina, i llavors tot va venir una mica rodat, diguéssim, o sigui, la màquina era ja per jugar jocs antics, llavors ja m'agradaven, vaig pensar que l'estil i tot ja quedaria bé en aquest... Llavors va venir una mica d'això, de tenir la màquina, bàsicament. Clar, nosaltres normalment hem parlat amb desenvolupadors i desenvolupadores que, tot i ser de l'escena independent, han utilitzat motors de creació o estratègies de desenvolupament molt més comercials, diguem, no? Convencionals. Suposem que fer un videojoc arcade és tot un món molt diferent i que té els seus punts forts i les seves limitacions a la vegada. Quin motor has fet servir per crear el Murtop? O quines diferències hi ha entre els motors
normals, entre cometes, i amb aquest? Vale, jo vaig triar el motor Godot Engine, bàsicament perquè, bueno, vaig estar fent recerca en el seu moment i no en tenia ni idea, dic, i molts encara no els dic conèixer, ara conec els bàsics, però vaig trobar en aquell moment, doncs, Unity, i hi havia... no me'n recordo els altres com es deien. Bueno, vaig estar mirant i a mi m'interessa bastant en general el programari lliure i llavors aquesta va ser una de les decisions també que em va decantar per agafar el Godot, perquè és lliure i gratuït. I l'altra cosa va ser que jo la màquina aquesta hi tinc una Raspberry Pi i m'interessava molt que pogués compilar el joc en una Raspberry Pi. I oficialment Godot no ho deixa fer, però com que té la naturalesa que és lliure, doncs hi ha hagut gent que ho ha investigat i ho han pogut fer, i llavors doncs vaig veure que hi havia una manera de compilar el joc a la Raspberry Pi, i llavors bàsicament per això vaig acabar triant Godot. Després ara en soc molt fan i no el canviaria per res del món, com a mínim per fer jocs 2D, que és el que m'interessa també. Exacte. Jo estic molt content, sí. Clar, perquè de fet últimament estan apareixent jocs com per exemple el Donut Dodo. Sí. Que tot i fer servir el mateix motor, la gent està creant coses molt boixes i molt divertides, però alhora molt diferents. Com ho feu per diferenciar-vos els uns als altres i que a la vegada continuï sorprenent a la gent? No sé ben bé. Aquí t'he enganxat fort, eh? No, justament, jo el persona que ha fet el Donut Dodo el conec virtualment, diguéssim, i hem xerrat això perquè quan vam veure que fèiem jocs semblants i que estaven a punt de sortir al mateix això, i que justament, ja parlant després si de cas, però estem sota el mateix publisher també, doncs, bueno, hem parlat això, i llavors sí que és veritat que, ostres, jo al veure el seu joc, realment és molt atractiu i és bueno, xulíssim el joc. I tant. Sí que és veritat que jo tenia unes idees pensades i unes coses, i al veure aquest joc o alguns altres que estan fent això, dic, ostres, la gent va molt forta, saps? I potser hauríem d'apretar una miqueta més, saps? Perquè clar, jo al final aquest joc, jo l'estava fent per mi. No tenia en principi cap intenció de distribuir-lo i vendre'l. Sí, la idea era fer-lo jo per mi, i fins i tot potser publicar el codi i tot, i saps? Vull dir, no tenia grans pretensions. Va canviar com venia el publisher, no? Però sí, ostres, estan fent coses molt xules amb Godot. Hi ha un joc que es diu Dom... L'heu traduït? Si l'heu traduït vosaltres. Quin? Els de Projecte Ser Trencada. Domkeeper. Sí. Domkeeper. Domkeeper, exacte, correcte. Exacte, doncs aquest joc està fet amb Godot i és una passada. Imagina tu. I no ho sembla, eh? No, exacte. Vull dir que estan començant a sortir jocs realment molt, molt, molt xulos i que no t'ho imaginaries mai, que estan fets amb Godot. Aquest tipus de motor i tal, hòstia. És interessant, això. Sí, clar, sí. Perquè una cosa que crea certa curiositat és el fet de la pròpia distribució i la promoció en si d'un videojoc que en ple 2023 ens trasllada, doncs, clar, en unes èpoques de diverses dècades enrere. Sí. Quin procés s'ha seguit el Murtop des que tenia 100% finalitzat, sota paraula d'honor, eh? Sí. Fins a la seva distribució a través de, bueno, de diverses plataformes de joc. Com ho he fet, vols dir? Sí, com ha sigut el procés en si? Clar, m'ha ajudat bàsicament el publisher. O sigui, ell m'ha ajudat molt, sobretot amb el tema de que tingui això. Però sí que és bé que jo tenia una base darrere, jo des del primer dia, o sigui, jo el joc aquest vaig començar, quan recordo de l'anyera, 2019, com si et diria, en una cosa que es feia al Twitter, que no sé si encara es fa, que es diu Devtober, que és com, saps que a cada mes van pujant hashtags i coses, doncs hi havia aquest mes, que era Devtober, que era començar a programar. Doncs jo m'hi vaig dir, vinga, va, posant-nos-hi, doncs vaig començar en octubre. I llavors, al meu compte de Twitter, vaig començar a anar pujant coses i a Reddit i això, i durant aquests 3 anys, diguéssim, gairebé 4 de desenvolupament, jo ja, la gent ja ho coneixia, diguéssim, llavors jo ja anava veient, escolta, mira, això està bé, això m'agrada, això no sé què xulo, o canvia, saps? Ja tens una mica el feedback de la comunitat també, i després el publisher doncs ha fet, vaja, la gran feinada de màrqueting, de parlar amb streamers, amb, bueno, amb youtubers, amb premsa, amb tots aquests coses que jo sol no, vaja, no hagués arribat ni a un 1% del que ha pogut fer ell, diguéssim. Clar, tu per sort has tingut la redundància, la sort, que ha sigut un procés molt natural,
Però hi ha hagut alguna dificultat o alguna cosa negativa que haguessis dit, ja, potser aquí han pecat una mica o m'ha sabut més greu o hagués pogut fer així o d'una altra forma? No, l'única cosa que podria dir és que, o sigui, des de que vaig, diguéssim, firmar amb el publisher, les coses van anar molt més ràpid del que jo podia haver tingut previst, diguéssim, saps? Llavors, sí que estava relativament acabat, però no com per publicar-lo i perquè fos el joc que ha acabat sent, diguéssim, saps? Vull dir, jo potser hauria trigat 2 anys més i jo no tenia pressa i anava fent, no? Però alhora també és veritat que al treballar amb publisher i amb persona que ens ha fet el port del Switch, que tots diguéssim en un grup, m'ha ajudat molt també, no? A l'hora de provar coses, d'això, i va ser un mig any, més o menys, l'últim mig any, bastant dur, diguéssim, però vaja, al final ha sigut satisfactori, o sigui, no me'n puc queixar, diguéssim. Clar, perquè un cop creat i distribuït, l'únic que et faltava per completar el cercle, no?, era que la gent gaudís del joc. Com l'has notat la rebuda de la gent del Murtop? Quines sensacions t'ha transmès la pròpia comunitat del resultat final? Jo realment estic en una altra òrbita, diguéssim, si no m'ho esperava, o sigui, sempre t'esperes que agradarà perquè més o menys ja saps que hi ha gent, això, però realment la rebuda ha sigut, sota el meu parer, ha sigut molt bona, ha sigut, vaja, boníssima i molt més del que m'esperava, o sigui, vaja, tots els comentaris que he rebut han sigut bons en general, o sigui, ningú... Potser he tingut la sort que no he tingut un hater d'aquests que et trobes per internet, no? O, saps? Però n'hi ha molts, que n'hi ha molts, però vaja, suposo que també és el tipus de joc que t'agrada, doncs, és que ni t'hi fixes i ja està. Llavors, suposo que a la gent que sí que li agrada, doncs, li ha agradat molt, que ja era la intenció, i vaja, no sé, molt, molt content. O sigui, anar a entrar al YouTube, posar Murto i trobar-te gent que fa Tot el reviews, llistat, clar. saps? És que... Ara fa dies que no m'ho miro tant, però al principi, la primera setmana o així, anava mirant i no paraven de sortir coses i gent superagraïda de tots els països. N'hi ha un brasiler ara que s'ha enamorat i, bueno, sí, és molt xulo, és molt xulo. Clar, perquè la gent dius que t'ha tractat molt bé, Sí. però la premsa, què tal? Com s'ha portat amb tu? En general també bé. O sigui, les úniques pegues... O sigui, estic molt content perquè o sigui, les úniques coses dolentes que hi han trobat són que és el joc que és. Sí, saps què vull dir? Que és que la mecànica repetitiva, sí, és que és així. Llavors, que té una estètica, doncs sí, saps? Vull dir que és el que és. Llavors, és el que et deia abans. Si no agrada gaire el joc, doncs no passa res, no és per agradar a tothom, però que les úniques pegues siguin aquestes, estic realment molt content, perquè la gent que sí que li ha agradat, en general, vaja, de notes que he vist allà, menys d'un 7 no m'he trobat tampoc, saps? Llavors, estic molt content, estic molt content, sí. Una de les característiques del joc que és que el podem gaudir en català, que no és el primer i esperem que no sigui l'últim joc que es mou en una recreativa que disposa de la nostra llengua, però què significa per tu que el teu propi videojoc inclogui el català com a idioma seleccionable? Home, és... Vaja, és un... No sé si diu honor, saps? Però sí, em fa molt feliç, la veritat, perquè, ostres, hi ha molt pocs jocs en català en general Sí. i és una cosa que, vaja, que jo en tenia moltes ganes, o sigui, ho tenia pensat des d'un bon principi, el que passa que sí que és veritat que, clar, el joc no donava per si, tampoc no era una prioritat, però sí que ho tenia pensat des d'un bon principi i sí, o sigui, és que... Hi ha molt pocs jocs, llavors, que el meu humil joc pugui ser un dels pocs jocs, diguéssim, que hi ha en català, estic molt content, i sobretot per les meves filles, perquè elles puguin entendre el joc, bàsicament. Que la gran està aprenent a llegir encara, però vaja, el dia que en sàpiga bé, ostres, no sé, a mi m'hagués agradat de petit poder tenir tots els jocs en català, saps? Llavors, Haver-te criat, no?, amb aquesta opció a la teva home, vida. totalment, perquè, ostres, jo me'n recordo l'Ocarina of Time, per exemple, Ostres, i tant. que estava només en anglès quan ningú sabia anglès, perquè que tenia jo, no sé, 10 anys, no sé quants anys tenia, Imagina't. i et venia, i sort que venia amb el llibret, El amb llibre que encara t'ajudava en castellà una mica. Sí, castellà, sí, sí. però vaja,
en general no mai he tingut la sort i vaja, bueno, no sé, jo crec que sí, que s'hauria d'intentar fer en general i jo, per exemple, jo estic molt content que jo tinc uns amics meus de Rami, que em sembla que també els deu ajudar a projectes. Exacte, sí, ens vam conèixer això, em sembla. I el Pere, exacte, sí. I em va fer molta il·lusió quan em van dir que ells ho volien fer-ho en català, perquè és que al final si som tots d'aquí, és que no té cap sentit, saps? Vull dir, fer-lo en anglès, clar que s'ha de fer en anglès, no? Però l'esforç que... Jo crec que mereix la pena l'esforç que costa, diguéssim, no? Traduir-ho al català. Poca gent que som, com a mínim, doncs... Clar, pocs que som, almenys que estiguin ben units, no? Exactament, sí, sí. Clar, perquè... Tu creus que el tema de que es fiqui el català als videojocs és una tendència a l'alça i que les institucions valoren o valoren? O que hi haurà o haurà de ser la gent que continuï estirant per arribar a una normalitat en aquest sentit? Jo penso, o sigui, dues coses. Les institucions, clarament, o sigui, jo no estic gaire ficat, també t'he de dir, en el tema en general, institucional, i jo no sé com està. Però segur, puc assegurar que no està gaire bé, perquè en general no ho està enlloc, llavors aquí a casa nostra no crec que tampoc estigui gaire bé. Llavors, sí, les institucions haurien d'incentivar d'alguna manera, doncs, com a mínim, el cost de traducció del joc que l'assumeixin les institucions. Si el que volen és potenciar el català, que sembla que sí, que ara últimament estan bastant en aquesta idea, llavors... Estaria molt bé que ho fessin, perquè sí que és veritat que... Clar, nosaltres... Si som catalans, sabem català, però jo igualment, per exemple, l'ajuda, però jo he de ser trencada perquè jo sé que hi ha convencions, hi ha unes coses, i hi ha gent que parla millor o pitjor, o ja saber, saps? Llavors, tenir una normalització del català, doncs, per alguna cosa hi ha institucions també, no? Llavors, està molt bé la feina que feu des de projecte ser trencada, però estaria bé que vosaltres també, no sé si en teniu, però que tinguéssim ajudes i coses perquè... No, ja m'ho suposo, veus? Per això et dic que... Jo crec que sí, que... I justament vosaltres, no? Que sou com els pioners, diguéssim, Sí, Albert, nosaltres, a nivell pioners de traducció, bueno, sempre hi ha com una espècie com de rerefons, no? Però al final sí, els pioners són GamingCat, les comunitats de videojoc, com NintendoHype, que estem aquí, Catalunya PlayStation... Clar, és que n'hi ha moltíssimes, i hi ha molt podcast de videojocs, també, però bueno... Sí, jo crec que les institucions en general, igual que em sembla que fa poc vaig veure, no?, que s'havia llançat alguna meva campanya perquè català fos oficial a les diferents plataformes, a les grans plataformes com a mínim, no?, Nintendo, PlayStation, Xbox, no sé per què triguen tant, la veritat. O sigui, fa molts anys que existeixen aquestes consoles i fa molts anys que hi ha molts idiomes i, vaja, no sé, a veure... que tenim un problema, que no tenim un estat darrere que ens ajudi tampoc, llavors això entenc que és complicat. Jo això ho entenc, però jo crec que les institucions d'aquí haurien de tenir prou força com per per apretar com a mínim una mica, no? Vull dir, i si no poden amb les companyies fer oficial les companyies, com a mínim els jocs, i com a mínim els jocs que surten d'aquí oferir la possibilitat de dir, mira, tenim aquestes ajudes perquè ho feu. Si no ho volen fer, escolta, cadascú és lliure a fer el que vulgui, però llavors segurament molta gent s'hi animaria, suposo, també. Correcte. El meu joc són 150 paraules o 150 frases petites, però a Nagami, que eren textos i textos i textos, ostres, és una feina i són moltes hores, saps? Sí, i llavors això hauria d'estar... Vaja, jo crec. I després de que cadascú faci doncs, el que cregui, però jo crec que sí, que no sé si ets de Catalunya o dels països catalans o parles català, saps? Siguis d'on siguis, però i t'estimes una mica la llengua, jo crec que... Si no costa relativament esforç, doncs fes-ho. Faci el pas, no, vols dir? Sí, jo crec que sí. Que molta gent ho agraeix, i últimament jo crec que sí, sobretot pels més menuts, no? Els infants, al final, jo crec que són els que ho agrairien més, no? Jo poder jugar amb les meves filles a un joc que elles puguin entendre tranquil·lament sense que jo hagi d'anar traduint les coses, doncs puguin jugar soles, diguéssim, saps? I això ho hauria dit, tu i abans, ho hauria agraït quan era... És que tu has fet un combo molt interessant perquè has anat com a 20 o 30 anys enrere a nivell dels videojocs amb el Murtop i a part ja s'ha afegit el català, o sigui, estàs com reescrivint la història, no?, en aquest sentit, clar. No. Llavors, clar, és un mix molt estrany, a la vegada, però que és molt maco de veure i de viure i de jugar i de gaudir-lo molt. Segurament, clar, perquè no va sortir en aquell moment, però segurament deu ser el primer i únic
joc, diguéssim, arcade o... Bueno, vaja, no ho sé, però... Que... N'hi ha un parell, perquè ara no surt el nom, sincerament, però n'hi ha un parell que sí que són així en plan més arcade, però purament com el teu, que és així molt, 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 molt retro, no? Això t'ho asseguro, jo. Bueno, però està bé saber que n'hi ha més. No, no, m'alegro molt bé, que... Doncs, Xavi, han parlat de que el present el tens molt clar, però com se't planteja el futur? Tens pensat continuar desenvolupant més coses? Ja en tens algun altre començat? No tinc... Sí, tinc pensat fer més coses, però no he començat ni a pensar-ho encara, perquè encara tinc molta feina a Urto. Bueno, fins ara la feina que he tingut és això, tema de traduccions i arreglar quatre coses i això, però tinc algunes idees més per Murto. Hi ha diferents plataformes més que volen que porti el joc a les seves plataformes, llavors primer posaré el focus en això, diguéssim, no? Sí. Falta PlayStation i Xbox, no? Falta de... De les grans falten aquestes dues, després són altres empreses més petites, que també han anat i... Bueno, crec que n'hi ha una que ja ho van fer. Bueno, això oficialment. Hi ha una consola que es diu Atari VCS. Atari VCS. Bueno, són aquestes tipus de consoles noves, retro, saps? Vull dir que al final són ordinadors amb Linux a dins o el que sigui. Okay. I llavors, doncs, aquests amals d'Atari, doncs, podrem fer el port a la seva consola. I després hi ha altres empreses també que m'han demanat això. L'Xbox sembla que ho estem començant a mirar. I llavors potser algun dia també sortirà. La PlayStation crec que ni ens ho plantejarem perquè, bueno, pel que em diu el Polisher també, que no és una consola gaire d'indies tampoc en general. I gaire donada als arcades tampoc potser, no? Exacte. I jo no et dic, no en tinc ni idea perquè no tinc Xbox, no tinc PlayStation. Llavors, PlayStation vaig tenir la 1. Un Nintendo aquí, eh? Sí, jo soc de Nintendo de tota la vida i dic la PlayStation 1 i la Xbox 360 perquè me la van regalar i tinc 4 jocs de jugar al seu moment i ja està. Llavors, jo no hi entenc gaire, però sí que sí, amb la Xbox sí que em faria més gràcia perquè sí que és més... els hi va més el rotllo aquest, diguéssim. I llavors després, sí, em va preguntar el Publisher si tenia intenció de fer més coses. La idea és que sí, seguir fent jocs així tipus arcade i tal, però de moment no tinc ni la idea encara. Seguirem la pista, va, doncs. Doncs jo crec que han fet un repàs, un bon repàs a tot plegat. I a mode de conclusió, m'agradaria saber si tens algun missatge o alguna qüestió que t'agradaria llançar a l'aire, a mode cirereta del pastís, per tota la gent que ens escolti, o ara o de cara al futur. O sigui, algo que t'agradi o que et surti de dins. Ostres, però en general, de mi, del joc... De lo que tu vulguis. No sé. Doncs, a nivell d'indústria, a nivell del teu videojoc, a nivell de... del català, el que vegis. Sí, ostres, aquí m'has enganxat. No, doncs sí, això, que la gent... Ostres, que està molt... O sigui, està molt bé poder fer un joc i que es publiqui, i això és una sensació... És d'aquelles coses que diuen de... No, escriure un llibre, plantar un arbre i no sé qui... I tinguis un fill. Sí, exacte. Doncs es podria canviar el llibre per fer un videojoc, perquè al final una mica, suposo que més o menys acabaria sent una mica el mateix. Oh, llavors, jo crec que sí, que si la gent està... Si hi ha algú que està interessat en crear un videojoc, que s'hi posin, que triguin el que hagin de trigar, però que s'hi posin i que al final que el publiquin, encara que sigui un joc petit, perquè sempre fa molta il·lusió tenir un joc publicat i encara que te'l juguin 100 persones, a mi em va fer il·lusió, saps? Vull dir, i que la gent te'l reconegui i això, i vaja, i llavors amb el tema del català, doncs si el poden posar en català. Clar. Què t'ha fet més il·lusió, que estigui a l'arcade o que estigui a la Switch? Ostres, a la Switch potser, eh? Jo, és que m'ha fet molta, de veritat, perquè... Clar, no m'ho hagués pensat mai jo, que el meu joc acabaria... O sigui, el Remaster Arcade està molt bé i m'agrada molt i és com la manera xula de jugar-hi. Però, clar, a mi, bueno, Nintendo, jo sempre he sigut molt fan de Nintendo, soc un fan de Nintendo, i que un joc meu pugui estar a una consola de Nintendo, i més la Switch, que és una consola que m'agrada molt i que hi jugo bastant, és un somni de realitat, realment, sí. Doncs mira, amb aquesta il·lusió...
Fins aquí aquesta petita xerrada que ha fet amb el Xavi Gómez, alias Hewlett, creador del Murtop, joc arcade marca de la casa 100%, que teniu disponible en català a itch.io, corregeix-me si m'equivoco, Xavi? Itch.io, sí. Steam i Nintendo Switch, en sí. Un futur ja veurem més plataformes. Sí, exacte. I no dubteu en donar-li tot el suport i l'escalf per tal que ens continuï sorprenent amb el seu art. I nosaltres ja ho sabeu, som nintendohype.cat, la comunitat catalana de Nintendo, i ens podeu trobar arreu del món digital, sempre amb el nom comunitari. Xavi, de veritat, moltes gràcies per aquesta estona i espero que ho haguis gaudit molt. Sí, molt. Moltes gràcies a vosaltres. No res, nen. I no res, estem en contacte i una abraçada enorme, vale, maco? Molt bé, que vagi bé. Que vagi bé, adéu. Adéu-siau.